tant plorà i cridar l'amic a son amat, proclamat de ballar de les altees sobiranes dels cels, e venc en terra a plorar, e planya, e morir per amor, e per no dir los hòmens a amar e a conèixer i lluar sos uns remolls. Encontrar l'amic un escuder qui anava conxirós e era magre, descolorit e pobrament vestit. E saludar l'amic dient que Deus l'endreçàs a trobar son amat. I l'amic li demanà en què l'havia conegut. A l'escuder li dix que els uns secrets d'amor revelen los altres, i per açò han coneixença los amadors los uns dels altres. Deia l'amic: si vosaltres, amadors, volets foc, venits a mon cor i encenets vostres llànties. E si volets aigua, venits als meus ulls que hi decorren de llàgrimes. E si volets pensaments d'amor, venit-los prendre amb escogitacions. Digues, foll, has diners? Respòs, he amat. Has viles, ni castells, ni ciutats, comtats, ni dugats? Respòs, he amors, pensaments, plors, desirers, treballs, llanguiments, qui són millors que imperis ni regnats.